Bon dia a tothom i benvinguts a Cuinem, el vostre programa de cuina. Des de Ràdio Fogars, al 107.6 de l'FM, us saludem l'equip habitual del programa. Salva Martí, al control tècnic. Teresa, bon dia. Bon dia, Josep. Bueno, a veure... Avui tela, eh? Avui tela, perquè teníem preparat un tema, que és el peix, i començar per definir-lo, a veure què és el peix blanc i el peix blau, però per conveniència de l'invitat que tenim avui a l'estudi, doncs hem tingut la diferència de variar les coses, que per això estem, per ser flexibles. I aquest invitat és en Maite Nevado. Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Maite Nevado és la, bueno, és la tea leader. Comercial, team leader, embajadora. Comercial, i ara tot, recentment embajadora. Embajadora, sí. De què? Doncs del Ferrari de la cuina, el millor robot que n'hi ha al mercat, Thermomix. Ja estem venent, només començar el programa. Pues sí, senyors, avui hem tingut que canviar-ho. La Maite tenia avui la disponibilitat, per nosaltres és un orgull tenir invitats a l'estudi, no sempre ho podem fer, i doncs hem hagut de variar les coses. De totes maneres, ja us avanço que Natursara, en el seu consell dietètic, no varia, havia fet alguna cosa referent al peix, ho seguirà mantenint i ens servirà a nosaltres com un preàmbul pel programa del peix que el farem d'aquí 15 dies. Ja que si no... Si ho hem traspassat de data... Si no ens falla res, tenim arròs la setmana que ve. Bé, com faig sempre, els que ja em coneixeu, farem una miqueta d'història de Thermomix amb tot el tremolo i la por del món, perquè tenim aquí la verdadera especialista que té permís per corregir, sí, sí, per sí, interrompre quan i vulgui, tant. No? Bueno, mira, quan vaig estar informant-me de Thermomix, el primer que us tinc que dir és que ja la coneixia quan treballava, ja parlava molt sovint de cuina amb el meu jefe, i no sé qui ens va dir, pues, ostres, ha sortit un robot que ho fa tot, que porta mil anys, Thermomix. Sí, però no, ningú ho sabia. Ara ho descobrirem, que em porten sí. 2.000. I bueno, la veritat és que no li vam fer massa cas, però ara, al documentar-me pel programa, jo m'he quedat flipant, Tere. Sí, sí. M'he quedat flipant, jo perquè també. És que ja te'n pots anar a casa, eh? Vull dir, és que ho fa tot. I a sobre, tu i jo, Maite, ens coneixem a través d'una amiga comú, que és la Gala, és una noia d'aquí de Fogars, que és fanàtica i de consumidora de Thermomix. I parlant del programa de cuina, diu, escolta, jo conec... Tinc una amiga que es diu Maite, que, bueno, en sap molt Thermomix, i a vegades és comercial i tal i qual. I acaba de dir, doncs passa'm l'adreça, i, bueno, ens vam posar en contacte i has tingut l'amabilitat de venir aquí a l'estudi. Molt agraïda. Cosa que t'agraïm. Bueno, ja sense més preàmbuls, que jo també m'enrotllo. Sí. És que avui aquí som dos que ens enrotllem, eh? Vull dir que, tres. Sí, perquè ara la Tere també va arrencant. Bueno, mira, pues, Thermomix és un robot de cuina, o el que és el mateix, un petit electrodomèstic capaç de realitzar fins a 12 tasques o funcions. Doncs això ja és el que hi havia. Malament. Ara n'hi deu haver més, ja, no? Són 20 electrodomèstics ficats aquí. O sigui, que de 12 s'ha passat a 20, ja. Sí, sí, fantàstic. Perquè han creat els modos. Ah, bueno. Aquesta nova té els modos. Això s'ha de veure. S'ha de veure. Bueno, és un, evidentment, doncs, és un dels més versàtils que existeixen, el més conegut a tot el planeta i el més reconegut tant a nivell individual, o sigui, d'ama de casa o de família, com a nivell professional, inclús xefs amb estrelletes penjades. Sí, sí, sí. Que el fan servir. Bueno, això d'on ve? Pues això ve d'una empresa que es diu Forwerk, ho he dit bé? Forwerk, molt bé. Forwerk. Sí, perquè la U en alemà és com una F. Sí, sí, sí. M'ha costat a mi, però sí, és Forwerk. Eso es. És la creadora. Però aquesta companyia familiar es va fundar el 1883 a la ciutat alemana de Wuppertal i es dedicava, curiosament, a la fabricació de catifes de gran qualitat. Sí, o sigui, sí, que no, res que veure. No, sí, res, en absolut. Mig segle més tard, en el 1930, van començar amb l'opció de venda directa. Val? I després de la Primera Guerra Mundial van començar a fabricar motors i peces per a gramòfons. Els motors, bueno, val a dir que de cara a la Segona Guerra Mundial pràcticament totes les empreses alemanes de siderúrgia, indústria i tot això van ser obligades a fabricar motors tant d'avions com de tanques. Sí. O sigui, tothom va deixar el que estava fent
i es va dedicar a fer motorets. Peces per a gramòfons, també, curiosament. Diu que això és una experiència que serviria per desenvolupar aspiradors domèstics. Encara es ven a l'aspirador. Encara es ven a l'aspirador? Aquest any ha sortit un model nou. Si tu ets comercial de Thermomix, tens l'opció de guanyar-te'l. I jo ara m'he guanyat un aspirador, ja he guanyat tres, però ara he guanyat l'últim model. Deu ser la canya, no? Que també és una passada. Te compta fins les calories que gastes aspirant. Mare, per supuesto. És un forward, també. Forward. Però és Cobalt. I a Cobalt, tu pots vendre Cobalt o pots vendre Thermomix, però tot és la mateixa empresa de Forbes. Vale. Jo aquest aspirador li he regalat, Josep, al meu home, eh? Ben fet, molt bé. A repartir les feines, sí senyor. Molt bé. I jo tenia una il·lusió tan gran de tenir aquest aspirador que havia regalat. Bueno, pues, molt senzill no devia ser en aquell temps, perquè la gent no entenia gaire bé com funcionava i van tenir que començar ja a enviar comercials. Veus. O sigui, ja des dels anys 30. Però això també va motivar que l'empresa... es dediqués a contemplar altres coses, i això va ajudar molt que als anys 60 van començar a crear un nou electrodomèstic, que era una batidora pensada per a cremes i sopes, sí, en principi. Després va arribar al mercat el primer model de Thermomix, fruit de tota aquesta investigació, sí. Va arribar al mercat el primer model de Thermomix, que es va anomenar, encara es deia UV, suposo de Warburg, sí, de Forbrack, KM5 a seques. Sí. Diu un emparell que tenia poc a veure amb el model actual. A l'any 1961, veig. El 61, sí, sí, i tant. Uns anys després ja sortiria la Thermomix UVM10. Sí, o 3300. Això sembla que parlis dels robots de... 50, sí, són de robots, la Guerra de les Galàxies. Eren, és que eren robotijos, com a la Guerra de les Galàxies, sí, igual, sí, en aquella època. Sí. Però n'hi ha gent, jo tinc clientes que encara tenen la 3300, o sigui, que té 50 anys a l'aparat allà a casa seva i funciona. Que... Sí, sí, aquí em vaig informar i ho posa. Sí, que va ser un gran èxit. Aquí a l'empresa també li va venir molt bé el director executiu de Forwerk França, que conscient de l'èxit que havia tingut l'invent en el mercat francès, doncs va anar més enllà en el concepte i va tenir una sèrie d'idees que va transmetre a la matriu empresarial. Concretament els va proposar un aparell que a més d'escalfar, o sigui, que a més de remoure, pogués barrejar, batre, amassar, inclús podia incorporar un escalfador per escalfar i cuinar els aliments. Corria l'any 71, el 1971, quan la UVM 2000 veu la llum. Val? Primer a França, lògicament. Sí, n'hi ha un poble que... Perdona, com es diu, el Sas? Perdona, n'hi ha un poble a França, perquè aquesta marca és alemana, i allà tens una fàbrica. Però després, a França, n'hi ha un poble que tothom del poble treballa aquesta fàbrica, perquè n'hi ha una altra... I jo vaig venir a aquest poble fa 2 anys a París, vas guanyar un viatge, perquè a Thermomix, si ets bona comercial, jo acabo d'arribar de Mèxic abans d'ahir. Molt bé. Vaig guanyar el viatge. Jo des que vas començar sempre he guanyat tots els viatges, perquè és el que m'encanta, a mi viatjar i veure coses. I vaig anar aquí a la fàbrica aquesta que tenen a França, i tot el poble... Tothom treballa allà. Tothom treballa allà. I com es diu al poble? Sí, no me'n recordo, perquè és una mica complicat el nom. No me'n recordo, però... Ja ens ho diràs. Però sí. Què és? Igual és cap a l'Alsàcia, cap a la banda propera a Alemanya, no, potser? No, no està lluny de París, Ah, no? No està lluny de París, perquè jo estava a París i van trigar mitja horeta, una horeta, en arribar allà. No, sí, que no. És un poble petit, però tothom treballa allà. Ah, és curiós. Sí, sí. I molt maco. Bueno, pues, tal com dius, pues, va arribar allí de tal manera que es va crear la fàbrica i poc després també va conquistar mercats com l'espanyol o l'italià. Això va ser, diguéssim, el primer gran èxit internacional de Thermomix, no? La màquina d'aquesta empresa es descobriria en molt poc temps com una ajuda increïble per elaborar postres, salses i moltes altres receptes. L'emulsió. Exacte, l'emulsió. L'emulsió que tant s'utilitza avui en dia en restaurants d'estrelles Michelin.
entre altres, això ho tenen als restaurants. Sí. No, ara entenc perquè els hi... Clar, perquè, clar, ara ho entenc. Ara entenem perquè no ho podrem fer mai nosaltres, exacte, que ens comprem una Thermomix. Ara, un dia tinc un client que està a l'últim restaurant de Tossa, al final de tot, a la cala aquella tan maca, sí, i és un xef també molt reconegut, i jo li vaig preguntar, per què m'has comprat un Thermomix si tu tens menú de 400 persones diàries? I me diu, per fer un paté de perdiu. Hosti. I dic, en sèrio? Jo tota al·lucinada, en sèrio? Sí, que no t'hi diré mai la recepta, em va dir. Carai. Pues mira, jo vaig ara se'm ve el cap. Bueno, a mi ja, els que em coneixen ja ho saben, van venint coses al cap i no me les callo. Tenim un arbre a casa que fa conquats. Saps el que és el conquat? Sí. I faràs la confitura d'això? No, no, confitura justament és el que no m'agrada. Han fet licor. Han fet licor. Ah, però han fet licor. Sí, has provat la confitura d'això? No. Bueno, ara, diuen que és molt bona. Diuen que és molt bona, sí, però bona. És que ell no és gaire com de confitura. Que no sóc gaire confitura. A veure, un dia una però, miqueta sí, però això li pregunto. Si faig un pot, igual després em fa malbé, perquè no som gaire de marmelades i coses. Però has d'acostumar-te a fer petits, molt petitons, i si fas una carn i li poses aquesta confitura... Ah, està superbona. L'altre dia, saps què se'm va acudir? Vaig fer fresons amb llimona. I bon que estava, eh? Sí. I amb kiwi. Ho tallo tot a trossets i llavors li tiro una llimona grosseta, una mica de sucre, lògicament, perquè la llimona és molt àcida. I llavors vaig dir, calla, vaig a provar a veure què passa, perquè feia al cap és taronja i llimona a la vegada, el conquat. Té el punt cítric, no? Vaig agafar-ne mitja dotzena, els vaig tallar rodanxetes molt petites i ho vaig tirar dintre. Doncs estaven boníssims. Clar. Saps què passa? Que ha sigut un arbre, pobret, que ha trobat... Hi havia una figuera allí que s'estava, bueno, amb les arrels, estava rebentant parets i tal. La vam treure i vam plantar això, doncs, per diversió. Però ara li tenim molt carinyo perquè és superproductiu. I cada vegada està donant més producció. Sí. Fa dos a l'any. I no sabem què fer. Però és que tocaven les rames al terra. I saps el que pots fer? Perquè Thermomix cuina a baixa temperatura i pots confitar tota aquesta fruita. Clar, és una pena perquè penses que em faig. Confitada. Em dono a gent, però clar, és que són molts, eh? També si no sé quants quilos, eh? Ja en trucaràs, Tere. Sí, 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 tant. I tant. Confitada, com els xampinyons. A veure, que m'he perdut aquí ara... Estaves què? Ara estava jo? Estaves ara, aquí, a la aquí, BM... a la fulla aquesta, sí. Sí, la potència ara de ventes de Thermomix ha sigut a Espanya durant molts anys. Era on més es venia Thermomix. Hem arribat ara, no fa ni un mes, al número 3 milions, que ha sigut un home que li han regalat el Thermomix de Madrid. Però ara on es ven més Thermomix és a Polònia. A Polònia? Sí, què dius? A Polònia. I per algun motiu en especial? Pues mira, van venir, jo me'n recordo quan treballava aquí a la Roller, que van venir el mateix i se van portar cap allà a les caravanes, doncs aquí han vingut a formar-se, a mirar-nos com cuinaven les comercials, van allà cap allà i ara venen un piló de Thermomix allà. Fantàstic, ara, bueno, això és molt bo. Clar que sí. Pues, bueno, mira, l'empresa es va donar compte de que això cada vegada anava més i ja sabeu com són els alemanys, que quan s'hi posen, s'hi posen. És això que parlem a vegades de l'eficiència alemana. I, bueno, total, que emprenen un imparable procés de perfeccionament. O sigui, fan una addicció brutal de funcionalitats, desenvolupen processos de cuina específics i dediquen més d'un centenar d'enginyers amb aquesta tasca. Amb quin objectiu? Doncs que cuinar fos més senzill, eficient i, sobretot, saludable. Fins i tot saludable. La UVM 2200 apareixeria, fruit d'aquest treball, 6 anys més tard, ja entrats en el 1977. La TM 3000, que em comentaves abans, va ser el primer model de la sèrie TM que hi va arribar sobre el 1980, a la qual seguiria la TM 3300, 2 anys més tard. Model que per primera vegada es va batejar amb el sobrenom de Thermomix. Sí. I això, aquest model es va mantenir fins al 96, quan es va presentar la TM21, que va ser un dels models més populars i avui en dia encara utilitzat, malgrat les dues dècades d'història que té. Que és aquesta que t'he ensenyat abans. Exacte. Aquella de la... Sí, de la blanca. Molt bé. Doncs llavors, l'any 2004, es va llançar la Thermomix TM31. Amb aquesta vas començar jo. Que deixava de banda els
els botonets i els controls rotatoris. Bueno, els botonets no, els controls rotatoris ja apostava ja per botonets, no? Sí. O sigui, la teva ja venia amb botons. Sí, i escalfava i feia temperatura baroma. Temperatura baroma és... Sí, ara anàvem a parlar d'això, però si ho dius ja, endavant. No, no, temperatura baroma és que te fa el vapor el que n'hi ha a sota i te fa el baroma, és un altre aparato que va dalt, per fer per cuinar, cuinar el vapor. El vapor. Això quan compres una Thermomix no et venen tot, aquests... Ve tot. Ah, fantàstic. Ve tot. O sigui que aquí pots cuinar el vapor. O sigui, perdona, has d'ampliar la cuina perquè t'hi capigui tot, doncs. No, no. Tu no. has de treure tot el que tens a la cuina i posar el teu Thermomix als fogons i amb una fusta, perquè tu ja no faràs servir més el, ni la vitro, ni fogons, ni res. Ho faràs tot aquí. Faràs un pollastre farcit al baroma. Jo flipo, faràs un flam d'ou al baroma. Faràs l'arròs, la pasta, al baroma, si vols, si a baix estàs fent un rostit de pollastre i botifarra, a dalt faràs patates, bròcoli, flan, no sé, un pa de pessic al baroma, al vapor, un pa d'espinacs amb pipes de carbassa al vapor, uns baobans al vapor. Ara. Sempre faràs dinar i sopar tot alhora. Ara, perquè quan... pots aprofitar el vapor amb l'escalfor, va cuinar a Nadal i a baix. Clar, ara quan el Josep avanci, t'explicaré més coses. Sí. Per res, que tu ja quedaves amb aquesta de botons, però clar, la cosa no es va acabar aquí. Ells segueixen i segueixen. Perquè, com comentàvem abans, en plan de sorna, doncs ja és com tenir un iPhone, això. Clar. Ja, el que passa que aquesta màquina va sortir tan i tan... Complerta. Sí, no? i que va sorprendre tant aquesta màquina que van vendre bueno, un piló de màquines, que encara estan, les màquines aquestes, la 31. Sí. I clar, tu pensa que aquesta màquina ja costava els seus diners, però qui la tenia sempre la recomanava, perquè això no es ven a botigues. Tu no pots anar, anar a una botiga a dir vull un Thermomix, perquè no te la venen. La venen una comercial sempre. Això encara té més mèrit i crec particularment que és una molt bona manera de fer les coses. Clar, perquè tu sempre en tindràs a mi per el que necessiti. Qualsevol problema, dubte... Sí. Correcte. Al setembre del 2014 apareix la TM5. TM suposo que és Thermomix 5, sí. No? Val. I... Que a més de portar una pantalla digital tàctil, tenia ja la capacitat de connectar-se a internet. Sí. Estem parlant del 2014, I el got més gran I que la 31. Més capacitat. Més capacitat. Però, bueno, aquests senyors no acaben aquí. O sigui que l'últim dels models que han dissenyat apareix el 2019, com a Thermomix TM6. Ahir va fer 4 anys. Que és la més avançada tecnològicament. I sobre aquesta sí que m'agradaria que ens fessis una miqueta d'explicació. Com és aquest robot? El TM6, que ahir va fer el Dia de la Dona, va fer 4 anys que va sortir, té una pantalla més gran, té vídeos a dintre la màquina, o sigui, tu estàs fent... Precarregats, sense connectar-te. Sí. No, ja tens aquí, perquè tens una aplicació que va a la màquina. Tu pots treballar des de la màquina o pots treballar des del mòbil. Tu tens una aplicació al mòbil, com la tinc jo, i dic, avui què faré? Pons uns pesos en pernil, no? Doncs busco pèsols. Me surten tots els pèsols que n'hi ha 84.000 recetes aquí ficades, i poso cuinar avui, i ja se me'n va la màquina. I puc fer tot el mes el menú setmanal o del mes que m'envia la llista de la compra al mòbil. I tu te'n vas a comprar amb tota la llista o comparteixes amb el Josep que vagi ell. Sí, clar. No, ja hi vaig, eh? No, m'ataqueu que estic sol, però vull dir... Ja comparteixo tot el que... Clar, però és una passada... Soc una mica ganso, però comparteixo. Sí, però és una passada que tu tinguis aquí tots els ingredients que necessites i el que arribi primer posa en marxa el Thermomix. Ja està. Mi setmana, què necessito avui per cuinar aquesta receta? Ho tinc tot comprat. Aquí t'estalvies diners... Perquè compres el que necessites. No compres, jo compro això per si de cas. Li treus més rendiment, potser, a la cistella de la compra, perquè realment compres les quantitats que necessites. Perquè a tothom, nosaltres ja procurem que no, perquè no està l'ono para bollos, però a tothom se li fa malbé algú de menjar algun dia o altre. Algú sempre tires, un tomàquet... Bueno, això, a veure, això...
Bueno, bueno, ja, però si ho pots evitar, doncs millor. Jo no, jo procuro... Jo no tiro llet. Jo tampoc, res, però de tant en tant un tomàquet, una pastanaga, bueno, ja, un pebrot que s'ha quedat allí, que sí, no, no? Però jo sempre, bueno, jo sempre procuro fer aquesta... el menú setmanal, jo treballo per setmanes, perquè a mi no m'agrada repetir. I aquí... Tens una varietat... Clar, que... tu poses aquí cigrons i te surten cigrons per un tubo. Ara estem en, ja arribaràs a Quaresma i jo faig per uns cigrons. Per Setmana Santa amb bacallà, suposo. No, amb llagostins, ah, bueno, que surt... Allà, bueno, m'atiro tres dies menjant cigrons d'aquests perquè surt molta quantitat, no? Però dic... Bueno, pues ja me'ls venjo. Si t'agrada. Està tan bo perquè porta, no porta espines, porta cale. Una cosa que jo no... Què és això? El cale és una col rissada. Ah, sí, vale. Vale? Molt verda, i amanida de cale. Sí. Bueno, tu poses sí, cale sí. I te surta, no. Pues vas provar el potaje de cigrons i tu pones allí. Potaje. I te surten un piló de potajes, doncs ja està. Poses el, busques, el... busques el que t'agradi. Que no t'agrada aquesta perquè no te... no sé què? Pues un altre. Un altre. Clar. Que, no, que te falta això? Siguiente. Si no tens un ingredient, posa siguiente. És que t'ho diu tot la màquina. I a part també té connexió wifi, suposo sí, que el mòbil wifi, ho deies perquè sí. A través del wifi podem jugar. Però ni ha gent, si no tens wifi no passa res. No, ja, ja, no, ja no, simplement és una cosa més que guardades. Porta. Però claro. Sí, i fas carpetes. També, per exemple, jo, com que n'hi ha tantíssima recepta, jo sempre faig carpetes. Carpetes dels arrossos que més m'agraden. Bueno, ella fa això però digitalment. Nosaltres encara anem... Tinc aquí, pels qui no ho vegin, tinc aquí el nostre blog de casa, el recetari... Amb la foto corresponent i la les fitxes de Can Llaunec, pues, com es feia abans, però claro, ara això ja estem parlant... Però jo és el que et comentava abans, Maite, jo... A veure, ara perquè, clar, l'estar a casa a mi no em ve de mitja hora ni d'una hora. Jo... i parlo des de la ignorància perquè no la tinc, eh? Clar. No dubto que quedi tot boníssim. Estàs davant dels ignorants. Però jo anys enrere pensava, bueno, doncs si estic a casa i puc cuinar, que és el que m'agrada, em semblava com un aparell perfecte per la gent que treballeu. Per si falta temps, per si... Jo tenia aquella idea, no? Llavors. Clar. I clar, entre el preu i això jo pensava, bueno, perquè avui... un aparell així, sí. Si jo m'agrada cuinar... T'agrada cuinar? La sensació que si jo m'agrada cuinar, aquí és tirar-ho tot allà dintre i tu no fas res. Aquesta és la sensació. Però no és això. I segur que no és això. No és això. Segur que no. Si a tu t'agrada cuinar, faràs coses meravelloses que tu ni te... Serà un apoyo. Clar, és un braç teu. Clar. És un braç, el que t'explicava del fumet. No és el mateix fer un fumet que fer el fumet de Thermomix. Així m'ho miro jo, vull dir... Que em peli una ceba, que me la talli... Que expliqui, a veure tot el que... Fa cuina lenta, cocció lenta, cocció al buit, fermentar... Tu fas els iogurts i tens una iogurtera. Clar. Vale? Però aquí te fa el iogurt i te'l fermenta ella. Vale? I t'explica cada quantitat. La bàscula d'aquesta màquina és de gran en gran. O sigui que tu estàs fent, t'està dient, ara pesa 50 d'aigua, te poses a l'aigua, te la pesa. Siguiente, ara feies, no sé, la llet en pols. No, m'entens? El que fa de tot el que te puguis imaginar fa aquesta màquina. I clar, però s'ha de veure, sempre t'ho dic, perquè jo ara t'he dit aquí que ahir vaig fer un rostit per 6 persones i a dalt al vapor vas fer unes patates i xampinyons, vas treure tot i vas triturar aquestes patates i xampinyons 3 segons i em va quedar un puré d'acompanyament amb aquest pollastre i botifarra i conyil i costelló que portava tot això, i jo només que vaig fer 5 minuts de que vas posar tot allà, tot allà. I vas marxar a posar una rentadora, o me'n vaig a treballar i es queda allà. El teu cas, no, perquè tu hi és a casa. Clar, clar. Doncs tu estaràs preparant el sopar, el que sigui, i ja el tindràs allà preparadet tot i s'irà a buscar una recepta per posar-lo allà. Clar. I a veure, suposant que t'equivoquis al posar un ingredient, que t'hagis deixat alguna cosa, pots rectificar? I pots... tant, que pues, tornes cap enrere i ja està, i rectifiques. Que no m'agrada posar-li sal, doncs no li poses. No, ja, clar. Clar, que no m'agrada... Home, les receptes ja ho diem, mira, vull dir, coses que jo dic, faig la recepta però aquest ingredient no el poso perquè a mi no m'agrada. No? La salsa italiana és molt famosa de Thermomix, la salsa italiana, que és una salsa de tomàquet, i jo no li poso api, però porta api.
El pesto, que ens encanta, suposo. Doncs el pesto de rúcula, el pesto... Tens les preguntes preparades, però ella mateixa, com que tenim la sort de que és venedora i com a tal, doncs venen, ens els està tots dos solventant ella sola. Perquè, clar, jo estava pensant, i això, per una persona que a veure, no és que se'ns doni malament la maquinària, però aquesta té moltes coses. Pot arribar a semblar complicat, però és que t'ajuda tant i t'ho diu tot tant ella... Tant. Només has de saber llegir, això sí. Bueno, això va ser més un problema. No, fins aquí arribem, però a vegades llegeix en diagonal, però... Suposo que clar, i t'explica. Fantàstic. Jo vaig a fer-te una demo i a les dues setmanes te faig un truc i t'hi dic, Teresa, vull venir un altre cop perquè vull ensenyar-te una amanida que faig en 6 segons, que es diu amanida de bròcoli, pebrot i poma, que te quedaràs morta amb aquesta, i són 6 segons. De veritat. Adéu, senyor. T'ho juro. Poses 6 segons. I quan has de cuinar, que tens un dinar amb gent, amb familiars, amb amics, que ets 10 o 12. Doncs tu poses filtres, n'hi ha una... O sigui, no ho has de fer amb dues vegades. No, ho poses fer... filtres. I tu poses el filtre de persones, més de 8. Filtre de que m'acuini en 40 minuts, en un quart d'hora. Jo arribo tard a treballar i vull que m'acuini en un quart d'hora. Te sortiran receptes de quart d'hora. Això arregla molts problemes. Clar. Fem un petit lapsus aquí perquè, bueno, així descansa la nostra invitada, que no crec que li faci falta, però bueno, així es relaxa una mica. I nosaltres passem a les dues seccions habituals que tenim en el programa. La primer donarem entrada al món de l'Isabel, a veure què ens ha preparat aquesta vegada. Vinga, Isabel, a veure, què ens portes avui? Bon dia. Bon dia a tothom. Hola, Josep. Hola, Tere. Què us sembla si avui preparem, a veure si ho dic bé, una crazy cake, que traduïda es coneix com coca boja o pa de pessic màgic? I pensareu, la Isabel sí que s'ha tornat boja. No, no. Es diu així perquè és un pa de pessic que es prepara sense ous, sense llet i sense mantega. Al no portar cap ingredient animal, podríem dir també que és un pa de pessic vegà. I per començar, necessitem 5 ingredients secs, que són una taza i media de harina, una taza de azúcar, una cucharadita de bicarbonato sódico, media cucharadita de sal y la ralladura de una naranja. Y también necesitamos 5 ingredientes líquidos, que son una cucharadita de esencia de vainilla, una cucharadita de vinagre blanco, 5 cucharadas de aceite vegetal, yo uso de girasol, el zumo de una naranja y una taza de agua. Para la preparación, súper fácil. Comenzamos untando un molde para horno con aceite vegetal, para no usar mantequilla. En este mismo molde empezamos poniendo los 5 ingredientes secos, la harina, el azúcar, el bicarbonato, la sal y la ralladura de naranja. Removemos y lo mezclamos todo bien. Ahora vamos a añadir los ingredientes líquidos. Para ello hacemos con una cuchara como 3 agujeros en la mezcla de harina. Y comenzamos vertiendo en uno de ellos el vinagre, en el otro la vainilla y el zumo de naranja, y en el otro el aceite vegetal. Y por último, encima, vertemos la taza de agua y con las varillas lo vamos a acabar de mezclar todo muy bien. Y ya lo tenemos listo para meter en el horno, que habremos precalentado a 170 grados y lo hornearemos durante 25-30 minutos. Aquest pa de pessic és molt fàcil de fer, com heu vist, i tot i que no porta, com he dit, ni ous, llet ni mantega, queda sucós i molt ric. Jo ho he fet amb taronja, però també podeu substituir-la per una llimona. Podeu veure mis videorecetes en mi canal de YouTube Isa Gopla o en mi Instagram El Mundo de Isabelita. I nada más, espero que us guste. Adiós!
Molt bé. Isabel sempre sorprenent-nos amb aquestes receptes. Isabel, no, això no pot ser, eh? Jo m'engreixaré amb si intento provar tot el que fas. Bueno, el fotut és que ho proves. Que l'altre dia, perdona, un segon. Ai, que si no ho diu, rebenta. Sí, t'ho tinc que dir. Vaig fer la coca de llavaneres. Un èxit, eh? Ah. Em va quedar molt bona. Ara que estem amb el tema, no et va faltar alguna cosa l'altre dia? Sí, l'altre dia, culpa del Salva i de tu, Josep, sí, tots dos, em van enredar a explicar una recepta ràpida i al final me'n vaig donar compte que m'havia deixat, com dir, on posar el bacallà. El bacallà amb patates. Era el bacallà amb patates. No, jo simplement dic, digues... Ho he explicat tot, dic, bueno, ja us ho... A veure, que és una recepta molt senzilla, però em va fer molta ràbia, perquè amb les presses de corre, pues no vaig dir quan s'ha de posar el bacallà. A veure, la torno a dir ràpidament per la gent que no ens va sentir l'altre dia. Perfecte, tens 3 segons. Mira, escolta. Mira, agafeu un parell de cebes, 2 grans d'all, patates... un quart més o menys de bacallà de salat, com per esqueixada, o sigui, així a tiretes. Pebre vermell dolç i una fulla de llorer. Això són els ingredients, molt fàcil, eh? Primer talleu la ceba amb juliana, l'enrossiu una miqueta, que no quedi amb molt de color. Li tireu els 2 grans d'all talladets petits, i quan hi ha, 2 minutets, i llavors escapseu les patates, no tallades, escapçades, a trossets perquè deixin anar l'almidó. Llavors, poseu les patates amb la ceba i l'all, una fulleta de llorer, i li tireu una cullerada o dues de pebre vermell. Dolç. Jo li poso dolç sempre. Sí. A veure, qui el vulgui... El picant, però jo sempre l'he posat dolç. Li doneu una volteta, un minutet o menys, no cal tant, i llavors tireu fumet de peix fins a cobrir les patates, que comencin a bullir. Ja sabeu que depenent de la varietat de la patata, pues, trigaran una miqueta més o menys, però jo calculeu més o menys uns 20 minuts. Llavors, quan pràcticament les patates ja estan cuites, és al final de tot, els últims 5 minuts, se li tira el bacallà, que com que està esmicolat, es cou superràpid i en seguida. Que és el que no es va tirar. Que és el que no vaig dir. Vaig dir les patates i era la recepta al bacallà i no vaig dir quan tirar el bacallà. El Salva calla. Demano disculpes, eh? El Salva calla, no diu res. Bueno, llavors, això, que els últims 5 minutets es tira el bacallà, que com que està talladet així, doncs es cou pràcticament al moment. I ara ja ens el podem menjar? No, espera un moment. S'emplata i llavors es tira una miqueta de julivert petitet per sobre per adornar i ja està, i estan boníssimes. Ara sí que ens el podem menjar. Ja n'has quedat a gust? Molt bé. Ara tinc gana de bacallà. Pues no, mira, jo el bacallà m'encanta. El portem menjant molt de temps. ens agrada tant que escolta. Bueno, ara no pot faltar Natursara amb el seu consell nutricional. Aviam. Aviam què ens portes avui, Sara. Benvinguda al programa. Bon dia, Sara. Hola, molt bon dia, Josep. Avui en el nostre espai de nutrició venim a parlar sobre el peix blanc i el peix blau. A grosso modo, que tant el peix blau com el blanc són gran font de proteïna. Llavors, la diferència entre el peix blau i el peix blanc és que el peix blanc és més baix en calories i greixos. Per tant, ens aporta una gran quantitat de proteïna de qualitat i també destaca per al seu contingut en vitamina D, minerals com potassi, calci, fòsfor, ferro i iode. Llavors, a diferència, el peix blau és més ric en omega-3, és a dir, són àcids grassos insaturats i tenen l'efecte saludable, que és reduir els nivells de triglicèrids i disminueixen la pressió arterial. Per tant, són molt bona opció per combatir el colesterol.
Bueno, suposo que tothom sap quins són els peixos blancs i els blaus. Bueno, val a dir que el peix blanc són tots aquells com el llenguado, el rap, el lluç, gallineta, tots aquests són blancs. I els blaus ens aniríem a un salmó, a una tonyina, a una orada, bàsicament això. O sigui, els peixos blaus són els que tenen la pell de color grisa i amb escates, tot i que hi ha alguna excepció, i la resta serien peixos blancs. Doncs bueno, espero que us hagi servit la nostra aportació d'avui i ens veiem la setmana que ve. Una abraçada. Adéu, Sara. Bueno, sí que ens ha servit i molt, perquè és el preàmbul, com dèiem abans, del programa que farem sobre el peix d'aquí 15 dies. Vull dir, ja ens val per obrir la porta. Ja parlarem més extensament doncs, del peix blanc, el peix blau. Alguns perills que hi ha, sobretot amb el peix blau, que no venen per tema de grassa, sinó per tema d'alguns metalls que porta incorporat degut a la contaminació marina. I d'això no haurem de parlar largo bueno, i tendido, perquè hi ha un cert perill que ja ho, no avancem més, ja ho direm en el programa que ve. Seguim amb la nostra invitada, Maite. Va, sí, sí. Sí, como decíamos ayer, ¿qué dèiem? ¿De qué parlàvem? Mira, aquí hi havia una sèrie de preguntes, lo d'explicar el vapor ja ens ho has explicat, sí, amb sí, la parella aquell. Sí. Fa massa. Que estalvia temps, sí. Això no cal ja ni preguntar-ho. Entrem una mica amb el Coquido, m'agradaria entrar. Exactament què és? És una aplicació? Sí, és una aplicació, el Coquido és una aplicació que te va a la màquina, I aquí el que t'explicava abans, va per filtres. Tu pots posar pollastre i te surten doncs, 1.000 pollastres allà i agafes el que vulguis, te la vas mirant, te diu els valors nutricionals de cada recepta, perquè n'hi ha molta gent que és vegana, que és vegetariana, celíaca. Per celíacs, bueno, això està ben contemplat, també, super, imagino, tens, no? Tens molts llibres, moltes receptes de celíacs. Això li aniria bé a la Gemma. Clar, fas les masses tu aquí. Fas la teva massa de pizza sense gluten, tu saps que tu no trobes això al mercat. Oh, una massa de pizza... Hi ha coses que els hi costa molt, eh? Que... Cada vegada hi ha més coses, sí, però jo ho sé per ella, clar, que el nano celíac... Sí, i el pa... Les persones celíaques tenen un termomís perquè li surt gratis només que del que s'estalvien per fer pa. Sí, sí. Jo faig el pa express sense gluten i me surt un pa però enorme... Me'l tallo i me'l congelo. Cada nit m'ha tret una porció de pa i el tinc per tota la setmana. Però escolta'm una cosa, el tamany d'aquest aparell, perquè et surti un pa tan gran com ha de ser? Ella el que veu és que surten tantes coses que no s'imagina. Tu faràs la massa, en el robot sí, fas la massa sí. I després porta un llevat. Claro. Si l'has fet amb massa mare, tindràs clar, un bon llevat de 2 hores. Jo, el forn, sí que faig servir el forn, perquè m'encanta. Sí, a mi també. I el faig servir un cop a la setmana. I l'omplo d'un pa de llet. El meu pa de tota la setmana, magdalenes, perquè jo tinc un forn que és doble, la magdalenes, i un pa de pessic del Carrot Cake. Doncs jo faig tot alhora. Tot, amb una vegada? Amb una vegada. Carrot Cake, que és el pastel de pastanaga. Sí, sí, correcte. Clar, el Carrot Cake. L'altre dia vaig fer una Red Velvet, que també va sortir molt bona, eh? La Red Velvet aquesta, que és vermella. Ah, sí. I va sortir molt bona. I després, doncs jo faig refredo, faig porcions i ho fico al congelador. I ara jo vull un tros de pa de pessic. Clar, i m'ho tret. I fa les masses, les fa boníssimes. Cada divendres, tu... has anat a demanar una pizza, el que te val una pizza. Sí. Ja no t'he dit aquesta del súper. No, una pizza bona. Una pizza bona que la demanes a una pizzeria, el que te val. I tu en 10 minuts t'has fet una massa de pizza i li poses el que vulguis. Però, lloro, que al súper també trobes pizzes molt xules, eh? Sí, sí, clar. Sí, que no, treballen pagues, molt bé. Si no, val 4,70 € o així, em sembla una, eh? Clar, sí, doncs aquí tu fas la massa de pizza, que és mig quilo de farina, el llevat que te val 20 cèntims, i l'aigua i la sal. I després ja li poses, el que vulguis. Clar. O la faig, que porti un piló de coses. Sí, jo tinc la meva versió també, que li dic la falsa pizza.
Bueno, que és la pasta de, que és una massa de coliflor. Compro la massa de pizza, la massa només, Això ho feien al seu poble. Bueno, a veure, la gràcia, bueno, és la massa, jo compro la finíssima, em sembla que és, ara no sé si és Buitoni, ara no vull dir-ho, no me'n recordo la marca. Si és, bueno, és igual, la que hi ha en el súper, que és rectangular i finíssima. I la meva àvia ens ho feia a casa, la tallo pebrot vermell i pebrot verd, vale? A tires. Llavors, és anar posant una tira de cada... primer a la base li poso ceba, perdona. Sí. Talladeta molt amb juliana, però molt primeta perquè no es cremi, perquè quedi ben repartit. A sobre li poso un tall de pebrot vermell i un de verd. Llavors, un rajolí d'oli, una mica de sal, orenga amb pols, i a sobre li poso tonyina, una llauna de tonyina i olives negres. I no hi ha ni formatge, per això li dic falsa pizza, perquè realment és una coca de pebrot. És una coca de verdures. Exacte. Que és com l'idea. Llavors jo al principi la feia posant els pebrots crus, tallats només a tiretes, però que em trobava que com que la base de la pizza és tan fina, clar... si t'agrada que estigui al dente, que a mi tampoc em molesta, cap problema, però llavors em quedava la pasta un pèl... Crua. No, feta la pasta i el pebrot un pèl... I vaig dir, ho faré diferent, els poso 10 minuts al forn, simplement perquè per treure'ls i... que quedin una mica tubets, no cal que estiguin cuits. Però ja li treus la pell, ja queden tubets, i llavors la pizza, que ja sabem que és 12 minuts o un quart d'hora com a molt... ja queda perfecta, ja està boníssima. Doncs jo això ho faig, però en coca de verdures. La massa de coca que porta... com es diu? Això blanc, la grasa aquesta. Llard. Mantega, no. Ah, la mantega, la porc. La mantega, clar. La porc. El llard de porc, sí, no? Sí, llard de porc. Sí, doncs això, i porta... I fas la massa de la coca. O sigui, no és el mateix. No, ja, clar. Aquí, i després... La gràcia és que fas tu la massa. Clar, doncs aquí fas tu la massa de la coca, les tires i fas un piló de coques perquè poses coca de recapte. I et surt, clar, de tot. Clar, i te surten un piló de... Sí, clar, jo li poso això per dir alguna cosa, perquè ens agrada molt la tonyina. Sí. I vaig dir, va, mira, en lloc només de pebrot li posaré... Vaig afegint, saps? I vaig dir, doncs va, com que ens agrada tant la tonyina... En el programa del peix, quan t'expliqui alguna coseta de la tonyina, igual t'agradarà menys. Ai, però, ho sento, però soc fanàtica. M'encanta la tonyina. Pues igual us deixa d'encantar, però en fi. Tant en llauna com fresca, m'encanta. Sí. I, bueno, dic, Gemma, el lloro que igual acabes amb una Thermomix. Dic, Gemma, que és la meva fillola gran. Ah, sí? Però, clar, té el nano celíac i li passo els programes. I aquest programa el sentirà, o sigui, que vés a saber. Doncs, igual tens amb una... un celíac és molt important que no tingui res i t'ho facis tu mateix. Sí, clar. A veure, que el temps passa ràpid. Hi ha aquí unes preguntes una mica tècniques. Mira, tu m'has dit abans que estalvia energia. Sí. I si és cert aquest dato que tinc aquí, ja et dic jo que sí. Perquè aquí posa que màxima potència són 1.500 watts. Sí, cert. Val? Un dels radiadors que teníem a màxima potència en feia 2.000. Sí. Vale? Ja, perquè tinguis una idea. I la vitro, no sé quan... I la vitro, amb dos fogons engegada a potència mitja, te'n vas a més de 2.000. Això és d'un lloc. Imagina't. Per tant, l'estalvi energètic, vamos, jo crec que... Ara, qui vulgui cuinar en gas, evidentment és un altre tipus de cuina, que és molt i molt bo. Clar. Molt i molt bo. De fet, els restaurants pràcticament tots tenen cuina de gas. Ara, curiosament, no tenen una vitro, però sí que tenen la Thermomix al costat. Sí. És curiós. Sí, sí, sí. Però bueno, després... estalvia temps, ja ho has dit, això està claríssim. Bueno, però això, mira, a la Teresa jo no li puc dir que estalvia temps. Clar. Jo no li vendré una màquina. No li vendràs Teresa, per aquest aspecte. No, clar, no perquè a ella li agrada estar a la cuina. Sí. Jo li puc vendre a la Teresa un Thermomix dient-li que disfrutarà tant cuinant coses que ella ni se pensava que podria fer. Sí, així sí que li podria jo vendre. Sí, perquè faràs coses que dius, no pot ser. No, una escuma de maduixes... Clar. Ai, mira. Tenia... A mi em sortirà cara aquest programa, Ja ho estic veient. Tenia aquella recepta jo que quan anàvem amb els
catxarros aquells, els sifons de CO2, sí, que jo els hi he estat utilitzant. Encara el tenim? Sí, però mira, em fa llullo, és una mica perilloset. I havíem fet la recepta de l'espuma de mongeta amb tira de botifarra i, bueno, un invent que vam treure quan estàvem mig bojos amb tot aquest tema. I no han tornat a fer més, però mira, amb això igual també m'animaria. Bueno, perquè allà, els sifons has de comprar les cargues, i a millor un dia dius vull fer i aquell dia no tens carga, i no, vull dir, clar, no... Entre els dispositius... Vaig una mica ràpid, estem a Menusquària, senyores, que porteu una xarra de... Ja vindré un altre dia, no te muïnis. Oi, tant, quan vulguis estàs invitada. Aquesta versió 6, diguéssim, de la Thermomix, porta un fotimer de dispositius. Alguns que m'han cridat l'atenció és que, i em sembla que ja n'hem parlat abans, el control intuïtiu és el que va avisant de cada temps de cocció del que li vas posant, m'imagino. Sí. O sigui, tu tires, tira això, i te dirà i quan està m'ho diu. Sí. I diu, i ara tira mai això. Mai es cremarà un dinar aquí. Mai. Perquè te diu, això és sensacional. Clar, una ceba caramelitzada, si tu fas a una paella, se te cremarà. Sí, perquè si realment la caramelitzes bé, és més d'una hora, eh? Ja, però aquí te la fa en 20 minuts sense sucre. Imagina't. I pel mateix preu no renta plats, també? Es renta sola, Teresa, es renta sola la màquina. Té un modo de rentar-se. Si has fet conill, el meu home li encanta el conill a la Fina Cerves, i diu que en com que surt d'aquí està boníssim, jo no menjo conill. Però ara que tu cridaves, vas fer l'altre dia la coca de llardons d'Olot, i vas comprar, n'hi ha uns jardons boníssims allà, una carnisseria Tordera, que em patrocina molt aquesta noia. I no, és Can Freixes. Can Freixes. Can Freixes. Has dit Tordera, no? Sí. Ah, has dit, no t'havia entès. Can Freixes de Tordera, ella té el Thermomix i ja fa... Podem fer hasta la botifarra d'ou. Què dius? Ui, que peligro. Que m'ha tocat la dent boja, també. Podem fer la botifarra d'ou. M'està tocant totes les dents boges, avui, aquesta dona. O sigui, que la neteja, la pregunta que tenia ella, la neteja, i a part, com que no utilitzes estris, doncs ja està tot aquí. Ja està. I si poses la paraula, Manu... O sigui, entre això i el rentaplats, vamos, el faire ja... Ja està. No puc marxar sense dir que si tu cliques aquí a l'aplicació de Cookidoo, cliques la paraula menú, te surt a cuinar a baix i a dalt. Per exemple, menú de llenties. Jo estic fent llenties farcits o 8 persones a baix, amb el xoriço, pernil, el que vulguis, que no t'agrada el xoriço, no li poses. No, jo la faig de verdures. Ja de verdures. Sí. Has de provar de calamars, que està superbona. Superbona aquesta. Llenties de calamars. Ui, amb calamars. I a dalt al baroma estàs fent 2 llamineres de porc farcides, al mig fals ous d'ussos, i a dalt a la safata estàs fent l'ensaladilla russa. Tot en 30 minuts. Joder. Estàs fent el dinar i el sopar. Mira tot el que estalvies. Vale? Com que a tu t'agrada tant estar a la cuina, estaràs fent aquest menú i faràs un baix cooking per tota la setmana. No, però després... No, no, vull... Però te dedicaràs a fer coses elaborades. Lògicament, jo no passo clar, a la cuina ni molt menys. Però t'agrada cuinar. A mi m'agrada molt cuinar. Olivada? Molt. Has fet una olivada algun cop? Jo no. L'he comprat feta. Doncs quan la compres feta, te surt el pot 3,29 al Mercadona. Sí, i tu la fas per 1,55 €. Perquè jo sempre faig el canvi. Clar. Perquè jo, molta gent comprarà la màquina per lo que vulgui, però jo sempre estic mirant la pela. Sempre. I tal com està... Sempre estic mirant la pela i li dic, has de comprar els cigrons AK, que estan més bons i surten més baratos, sempre tal en qualitat, tal com estan els preus avui en dia, la veritat que s'ha de mirar. És horrible. Perquè vas al súper i amb 100 euros compres 4 coses. 4 pots, Sento interrompius, digues, perquè ja aquí jo... Ja prenem un cafè, Teresa. Jo vaig espantat avui en tot el que estic sentint. Abans de que se'ns tiri el temps a sobre, us recordo que només ens queden 10 minuts de programa. Ja està. Vull dir, podrem seguir, però em treure de sobre el que tenia que fer, que són el... Primer, abans de que se m'oblidi, la Maite la podeu seguir a Instagram, Maiten Cocina Contigo. Maite Nevado. Cocina Contigo. Cocina Contigo. Allí veureu, bueno, pues, com cuino cada dia. Vídeos, quasi en directe, com cuina cada dia. És espectacular, és molt proper, és molt familiar, o sigui que és molt curiosa de seguir.
A més, no vam tonteria, té més de 10.200 seguidors. 10.300. 10.300, ja? Falten 2 o 3 per 300. 10.300. Ah, és que posava 10,2 punts. Si és per seguidors, ja en tens una altra, perquè tu ja la seguies. Ja, home, clar, sí, que, ara claro, en seguiràs tu. Pues avui jo. Claro. I després també per pedidos i demostracions, sí, que és dir, que passes a casa a fer-ho i tal, el seu telèfon, corregeix-me si m'equivoco, és 617-92-33-08. 617-92-33-08. Correcte? Correcte. I ara dir-te que n'hi ha una promoció superbona. Ah, sí. Superbona, que són 38 euros al mes sense interessos durant 36 mesos. O sigui que es paga sola el màquina, es paga sola Thermomix. Doncs ja ho anirem plantejant, perquè, a veure, si algú dels que ens escolta estava pensant, bueno, aquesta gent ens estan avui fent un programa per vendre una Thermomix. Doncs, no. Que, doncs què voleu que us digui? Diu, doncs potser sí. Diu, però hem après, però hem après no, moltíssimes no. coses i jo no, crec que no sense... sense ja ho sé, però vull dir, ho pot semblar, però jo el que vull, ja ho sabeu tots, és que en aquest programa de cuina entri tot. No, és que a més tot. Hi ha tanta gent que el té. I ha de, i ha de clar, ser. Nosaltres ha de no ser. En tenim, però hi ha molta gent molta que sí gent, que en té. Molta gent, amb la qual cosa, doncs, clar, ells ja saben de què estàs parlant, clar, perquè ja ho han provat, lògicament. Exacte. I ara, si algú truca del programa que vol un Thermomix com vosaltres mateixos, tindré un bon regal. Molt bon regal de part de la comunitat. Ah, que me cae, a que me cae l'aspirador. No, home, sí, home. Mira, jo també estic, tinc l'honor de pertànyer a una associació d'aquí del poble que es diu Infants i Joves del Poble pel Poble. Molt bé. Que no paren d'organitzar coses, i una dels que organitzem és el primer concurs literari Jaume Fogaroles, de narrativa i poesia. Jaume Fogaroles és un escriptor que hem tingut aquí, i bueno, és una manera de fer-li un homenatge, no? Aquest concurs, deixeu-me, ho estic mirant directament del mòbil. Està organitzat per l'Ajuntament de Fogars de la Selva a través de l'Àrea de Cultura, i bueno, és el primer concurs que es fa sobre això, i la intenció és promoure la creació literària en llengua catalana i fomentar tant la lectura com l'escriptura. Hi han tres categories. Primer hi havia dos, ara n'acabem d'afegir una altra, que és la infantil de 6 a 12 anys, la juvenil dels 13 fins als 17 i la categoria d'adult dels 18 en endavant. Tots els treballs s'hauran de presentar en llengua catalana, les obres presentades hauran de ser originals i inèdites, i les podreu presentar a l'Ajuntament de Fogars des de l'1 de març fins al 9 d'abril d'aquest any, en modalitat impresa. No s'acceptaran les obres que es presentin fora de termini. L'entrega de premis es farà el dia Sant Jordi, el diumenge 23 d'abril, aquí al Centre Cívic de Fogars de la Selva. Aquest, això ho havia de dir. I hi ha un últim recordatori, abans de continuar el poquet que ens quedarà de programa, és que us tornem a recordar els telèfons i adreça d'aquí del nostre programa. El telèfon, per si voleu deixar alguna recepta o demanar algun aclariment, és el 972-745436. 972-74-54-36. Tenim també el programa, també té un Insta, que és el següent. Espera un moment, que ara m'he perdut. Aquí, és Cuinem Radio Fogars, tot junt. Cuinem Radio Fogars. I un mail, també, perquè ens deixeu el que vulgueu, si voleu que us passem programes o el que sigui, que es diu cuinemfogars@gmail.com. cuinemfogars@gmail.com. Bé, fins aquí hi ha tots els avisos. I aquí ja continuant amb Maite Nevado, bueno, quedaven encara alguna coseta, i jo crec que de la manera que ho hem anat fent, ella mateixa ens ha anat resolent les sí, preguntes. Sí, clar, sense preguntar, ja ha anat explicant moltes coses. I ha anat coses, sortint sí. tot. Només fer una mica de repàs, només fer una mica vull de repàs... Josep, una, digue'm, cosa, digue'm, sí. una cosa, això que parlaves ara del jovent... Si un dia l'Ajuntament necessita fer un taller de galetes per la gent, pels nens i tot, s'ho passen superbé, perquè fem la massa, s'estiren i podem fer un taller de cuina pels nens, o pels grans o pels nens, que jo m'ofereixo. Mira, de fet hi ha un dijous, que concretament és el que ve, que aquí hi ha nanos que estem formant futurs cuiners. Hi ha una monitora i fan una miqueta de cuina per nanos.
I s'ha fet també un taller de cuina. Vull dir que el tema de la cuina doncs, no el deixen oblidat. Pues jo... Podem fer batuts, la Nutella, aquesta. Ah, bueno, sí, clar. Podem clar. fer crema de cacau, avellanes i azúcar. I podem fer la massa de galetes, masses que facin ells, treballin ells. I... Jo ho trasllado. Rosanets, sí, poder, sí, sí, clar, de tot. Tot això. Jo ho traslladaré, això, eh? Ja pots estar ben segura. Sí, per repassar una miqueta... Digue'm. Les 12 funcions, és el que ens hem deixat, però s'han dit, eh? Vull dir, jo vaig dient... Són 20 ara, no 12, eh? 20. Ella diu que són 20. Perdó, sí, perdó, sí. Gràcies, 12 eh? Era la primera, o la... 12 era la primera. Ara tenen un piló, n'hi ha un vídeo que t'ensenya sí. totes. Bueno, aquí parlava del que jo he llegit, però és que no sé si està editat por ahí perquè se sàpiga que hi ha aquestes 20 funcions, sí? Sí, sí, sí. N'hi ha un vídeo que tu surt a una taula plena d'electrodomèstics i fa com una volta i se converteix en el termomix. Però, digue'm, tu veus... És una mica, d'aquests 12 que vaig poder capturar, és una mica el resum del programa. És barrejar... Sí. Coure amb vapor, triturar, pesar, que m'hi he oblidat abans, Tere, portabàscula. Portabàscula. Eh que sí? Clar. Remenar, moldre, batre, emulsionar, escalfar, amassar, cuinar i trossejar, tenia jo. I descongelar no descongelo? Perquè sí. hi ha puestos? Sí, descongelar amb vapor. Descongela amb vapor. Ahí la Tere, la Tere ja cocció, fa salida. Cocció lenta, aquesta és molt important. Per fer una confitura. No, la cocció lenta, si tu vols fer... No, perdona, per fer... No, no. Ah, confitar. Confitar un bacallà, un lluç... Sí. Que ho diu aquí, perquè tu pots començar amb fred i amb la programació et pot arribar fins a 120 graus. Tu comences a cuinar amb fred... Aquesta última, 160, perdona. 160, ja ha augmentat tot això. Té alta temperatura, madre aquesta és una Dios. Altra funció. Alta Madre temperatura. Dios. Tu fas un sofregit aquí i poses alta temperatura. Vull fer carbassó durat, com la ceba, llàstima, o esvergínia. Llàstima no poder fer el caldo de Nadal aquí. I no cara... li diguis que encara te'l farà. Ja dic jo que no. No? Amb el que, hi ha, amb la que li poses tu, no? Que jo tinc de casa, impossible. Vaig a casa teva la setmana que ve i te faré una escudella cardolla. Que... No, una escudella no ho dubto, no ho dubto. No però ho dubto. Però si per això el mateix, no, pràcticament. No, Josep. Tu perquè saps tu tot fas... el que hi ha al caldo de Nadal. Perquè ho volem fer la manera tradicional. És una recepta familiar. Ho recorda la mare i ho fem com ho feia la mare. I t'asseguro que el volumen de tot el que hi poso... Perquè fas molta quantitat. Sí, clar, fem molts litres. Sí. Però tu has de mirar que tu cada dia no estàs amb tota la colla. No, clar que no. No, si jo el caldo que faig només el fem, normalment... Només el fem aquells dies per la família. No, allò és el caldo de Nadal. Res, és el caldo de Déu. Més no. que res que volem mantenir aquesta tradició. I a més, jo, per resumir una mica... Ho deia per conya, eh? Per resumir clar, una mica el programa, jo entenc que és un molt bon estri, una bona eina, una ajuda molt eficaç això a la cuina, no ho dubto, no ho dubto, que evidentment no et privarà d'alternar un dia... perquè et ve de gust o tens pressa el que sigui. De fer unes patates fregides o un ou ferrat, per dir alguna cosa. Això sí que no t'ho farà. No, però què vull dir? Que de la mateixa manera que tu et fas un ou ferrat, perquè sí, encara que saps que no se'n pot menjar gaire, un altre dia et dic, ara has de cuinar. Doncs pues aquí, amb la Thermomix, un dia faràs un tipus de cuina pues, perquè t'interessa, et convé, o perquè hasta pot ser més creativa, i un altre dia doncs, cuinaràs de la manera tradicional. Ningú et diu... Que sempre tenir ho hagis de aquest fer. Bitxo a casa hagis de tirar totes les olles. Però m'imagino que un cop t'acostumes et costa ja, tirar. Ja, però és que jo sóc una friqui de Thermomix i ho cuino tot claro, amb el Thermomix. Claro, claro. Jo ho veig com un enriquiment de la meva cuina. Clar, vull sí, dir, sí, algo que em permet fer cuina de diferents maneres. I bueno, el temps es va acabant. Estem a un minutet i mig, en diuen des del control. Que bé que m'ho ha passat. Bueno, han de repetir, eh? A mi m'ha volat el programa i se m'ha quedat curt. Vull dir, ara ja vindré un altre dia i parlarem de receptes bones. Vale, sí, queda pendent, i això ho traslladaré, la possibilitat o l'oferiment teu de venir a fer alguna cosa de cuina amb els petits, amb la Thermomix. És perillós per un criu, això? No. Clar, és que no, perquè els crius només que... el que els agrada és posar les mans però, a la farina. Sí, i... però poden posar els ingredients a la màquina i fan siguiente. Sí, jo el postre sempre el faig amb ells. Clar, és que no es poden tallar ni electrocutar ni res d'això. No, i aquí, clar. Senyors, us tinc que tallar. Ara us tallo jo. S'ha acabat el programa. Fins dijous que ve. Ha sigut un plaer, Maite. Moltes gràcies. Un plaer, gràcies per estar amb nosaltres. I recordeu tots, ens veurem aquí el dijous que ve a les 12, de 12 a 1, diumenge també, i... El diumenge sí, que de 12 a 1 fem el programa. I recordeu, mengeu de tot, però mengeu amb seny. Adeu! Adeu!